Crec que és el moment d'explicar-te una història de fa molts anys. Ja estàs preparat? La primera vegada que vaig venir era un nen. Des d'aquell moment no vaig deixar d'animar el Super Sano. Aquesta emoció només l'he sentit amb la Giovanna. Perquè nosaltres sabem i hem demostrat que sabem guanyar! Super Sano! Super Sano! Et vull al meu costat per sempre. Ets meravellosa, el més important de tot. Molt més que el futbol. No em puc creure que m'ho demanis. Jo no em deixo prendre la dona per un del Super Sano. Lladre! Fes el favor! Ets meva. Vols posar-t'ho al cap? Tu em pertanys. Esteu igual que fa 20 anys. Només sabeu moure les No mans. vols que et deixi a terra? No suporto la donació. Quan acabarà aquesta història? Per una pilota! Aquí no hi has de venir més. Volem la victòria diumenge vinent! La volem! Sí!